Tots a la vida sempre passem per moments difícils, etapes que costen afrontar-les, sobretot quan tenim la pèrdua d'algun ser estimat. Gràcies a professionals, aquest dol es pot patir una mica millor. I sobretot, el païm moltes gràcies a aquesta gent que treballa en molts àmbits, que avui els tindrem aquí, tant a nivell de psicòleg, infermers i terapeutes. Com ho tenim tot preparat, comencem. La pèrdua d'un familiar és un sotrac difícil de gestionar emocionalment. Encara que sabem que forma part de la nostra vida i encara que sempre tinguem la certesa de que en algun moment ni per qualsevol circumstància ens trobarem amb la mort d'algun familiar o conegut, mai ens sentim lo suficientment preparats. Gràcies a professionals, el dol sofert per una pèrdua pot afrontar-se amb més serenitat. Amb l'ajut de mètodes concrets i pautes bàsiques per gestionar el dol, es pot recuperar una normalitat en què el dolor es transforma en agraïment per haver compartit la nostra vida amb aquesta persona estimada. I per parlar del tema d'avui ens acompanya l'Alfons Gea, que és pedagog i teòleg, també la Teresa Cerezo, que és infermera referent en educació i acompanyament en el dol, i la Pilar Margarit, que és terapeuta experta en pèrdues de dol. El públic d'avui que ens acompanyen són persones que del grup de dol, un col·lega i altres persones que a la segona part, com sempre, ens diran la seva opinió i sobretot avui ens parlaran de la pèrdua d'algun familiar. Per començar, Alfons, hem sentit moltes vegades a parlar del dol. El dol està a la ment i a la boca de moltes persones. Però explica'ns, què és el dol? Bueno, hem sentit a parlar ara, fa 20 anys, era una paraula gairebé desconeguda. El dol és un procés psicològic que comença amb la pèrdua i, per tant, de vegades no comença mai, perquè encara que la pèrdua es doni, jo la puc negar tota la vida. Amb negació. La negació. Llavors, dirien que quan es fa el procés de dol, comença amb la pèrdua aquesta, que jo començo a assumir, es fa la separació d'allò que he perdut, i parlo d'allò no perquè sigui un objecte, sinó tot el que aquella persona representava per mi, i acaba amb la reintrojecció d'allò que he perdut en el meu món intern. Estableix una nova relació amb aquella persona, ja no com a present en la vida quotidiana, sinó com a present en la meva biografia, en la meva història. Clar, tot aquest procés passa per unes etapes i uns moments. Quins són aquestes etapes? Doncs depèn dels autors, els que recorrem ens diran que són 3 o que són 5 o que són 4. Segons tu? Perquè tu has escrit uns quants llibres, acompanyament en la pèrdua. Sí, jo m'he inspirat bastant en Bowlby, que parla de la separació afectiva, de la necessitat de separació. Però és igual, el primer pas o el primer moment és assumir aquella realitat d'absència. Aquí hi ha, aquest període pot durar unes setmanes, uns dies, o pot durar tota la vida, perquè hi ha gent que perd el que sigui, té una malaltia o una separació o d'això, i no vol assumir aquella absència perquè això li suposa canviar de vida, i no vol canviar de vida. I gasta unes energies molt grans en conservar aquella persona com si fos, o en conservar aquella relació. Un cop s'assumeix aquella pèrdua o absència, evidentment ve una ràbia, ve una protesta, ve un desgavell, podríem dir, en què és molt difícil acostar-nos a aquella persona perquè la seva ràbia i el seu dolor ens fa mal a nosaltres. Després, més endavant, ve una altra etapa en què ja la ràbia s'ha apagat i començo a pensar en alternatives. Però dintre potser de la tristor, encara tenim tristor aquí, no? Parlem, podem parlar de depressió fins i tot. Una depressió que no és com una malaltia, però que participa de tots els símptomes d'una depressió, però en què jo m'estic reformulant moltes coses. Tots són interrogants, tots són incerteses, però ja començo a assumir que no hi és, he passat la ràbia i la protesta, estic a la depressió, i finalment vindrà l'última etapa, que és la reestructuració de mi mateix, qui soc jo,
sense aquella persona. Seria potser l'acceptació, no? Seria... Acceptant que no hi hagués aquella persona. Bueno, l'acceptar seria un... molt definitiu, això. No cal, no cal que arribi a l'acceptació, cal que arribi a la nova definició de mi mateix. Si jo li dic a una senyora que ha perdut la parella en quin estat té i ella és capaç de dir que és viuda, vol dir que s'ha autodefinit ella mateixa com a viuda. Ja anem bé. I ja anem bé, vull dir, perquè aquesta paraula, doncs, hi ha persones que els costa de pronunciar-la mesos o anys, no? O em penso a mi mateix sense allò que he perdut. I això requereix una nova identitat. Jo dic que és un canvi de carnet d'identitat, que hi ha un abans i un després de quan tenies aquella persona. Després d'aquests processos de dol, és important doncs, que també comptem amb professionals com el tema de l'infermeria. Quin és el paper assistencial d'una infermera en aquests casos? No tan sols en el procés de dol i de pèrdua, sinó que comença abans, no, Teresa? Evidentment. Durant potser l'espera tan llarga que li pot resultar a una persona, no? El fet d'estar esperant un diagnòstic, aquí ja comença, perquè per la persona és una espera interminable, llarguíssima, esperar un diagnòstic que de vegades els mateixos professionals ens demorem. Això és molt important. Ja comencem aquí, no? Del diagnòstic, què ens diran? Això mateix. I, sobretot, després, la nostra tasca és tenir humanitzat al màxim possible les nostres cures. Avui en dia, tota la tecnologia, els metges, ens donen doncs, molts beneficis, no? Però jo crec que el malalt, dintre d'aquests beneficis que t'aporta la tecnologia i tenir un TAC ràpidament fet, se sent sol. Sol davant d'una estructura arquitectònica, un hospital, una ciutat tan complexa, no? On no pot compartir els seus sentiments amb ningú, no? Necessita algú, doncs. Evidentment, evidentment. Moltes vegades, doncs, els facultatius passen més temps, malauradament, picant les tecles d'un ordinador, és una tasca que han de fer, és veritat, però mentre jo penso el malalt, qui està a la capçalera d'aquell malalt? No? Aquí entraríeu vosaltres, amb el tema de l'acompanyament, seria aquí, Teresa. Evidentment. Nosaltres, en el que és la infermeria referent del dol, ens dediquem, una de les tasques que fem és l'acompanyament creatiu durant la malaltia, a part de l'amor i el dol. Però la malaltia tan important per alleugerir aquell sofriment, no estic parlant de dolor només, sinó de sofriment també. I sobretot el que és molt important per a aquella persona, a part de no tenir un dolor físic, evidentment que ningú ens agrada el dolor, és estar acompanyat dels seus, de la seva família. En aquest procés que dius tu, no passa el mateix després quan passa que hi ha la pèrdua, també es necessita l'acompanyament a nivell d'infermeria, i familiar també, no? Evidentment. Nosaltres el que fem és, una vegada ha succeït el decés, sempre fem unes trucades de condol, al cap d'un mes i de 6 mesos. En aquell interval de temps, evidentment, ells ens agrada esbrinar una miqueta com ha viscut aquella família al final de vida, que és molt important per nosaltres millorar, perquè la nostra pretensió, evidentment, és arribar a una excel·lència en la qualitat dels cuidados, evidentment, i oferim un suport que tenim gratuït, universal, de qualsevol creença, en la que poden assistir, evidentment, a l'espai que tenim nosaltres organitzat per acompanyar aquest procés de dol que estan patint. Clar, és important tot aquest procés que ens estàs comentant, l'acompanyament i el suport, doncs, sobretot també emocional. Suposo que també, Pilar, a nivell terapèutic, vosaltres també oferiu aquest servei, no? Acompanyament, assessorament i sobretot molta estima, Pilar? Sí, el que ens trobem nosaltres és en una fase anterior a la que comentava la companya, que moltes vegades encara no s'ha manifestat o no hi ha hagut una assumpció d'una pèrdua, com deia l'Alfons, sinó que hi ha un malestar físic. Hi ha molts símptomes que no acaben de diagnosticar-se ben bé amb res. Llavors, a partir d'aquí, nosaltres iniciem una acollida, una mirada d'aquella persona, un contacte molt proper, molt humà,
I aquests símptomes es van manifestant, es van obrint, es van alliberant, i a vegades a partir d'aquí és quan podem veure que hi ha hagut pèrdues, pèrdues a la vida, pèrdues de tot tipus, no solament morts de persones properes o persones amb vincles molt estrets, sinó a vegades doncs, pèrdues d'això, de feines, pèrdues de separacions de parelles, pèrdues molt diverses. Tot això s'ha somatitzat, no s'ha reconegut, no s'ha assumit, i tot això s'ha anat quedant en el cos. S'ha de pair tot passa això. Passa el temps, passa el temps. La gent es troba malament, no saben què els hi passa. Llavors, amb aquest caliu, aquesta caliu. Vosaltres feu l'acompanyament també a nivell terapèutic. Sí, aquí. Sí, és a nivell terapèutic. Vale. Sí. Alfons, sí. Com es pot fer un bon dol? Perquè, clar, tots voldrien de dir, hosti, jo vull pair-ho el més ràpid possible, però cadascú té la seva manera, les seves emocions i com estructurar-ho. Però com el podríem portar al millor possible, aquest dol? Bueno, com ho podríem fer? Tant el dol com la persona són úniques i repetibles. Clar. Llavors, és un procés artesanal, on no es poden donar consells generals per tothom. Jo, si vols que doni unes pautes generals... Quines serien aquestes pautes? Molt generals, eh? Doncs és depèn molt de qui s'ha perdut. Si jo he perdut la parella, hauré de fer un dol concret, diferent de si la pèrdua és un fill. O la pèrdua, ara ens estem trobant, per exemple, doncs bastanta gent que poden tenir 50, 60 anys i han perdut els pares i presenten un dol complicat. Semblaria il·lògic que una persona de 50 o 60 anys presentés un dol complicat quan el qui s'hi ha mort doncs, s'apropava als 90 anys. Però la relació que hi havia amb aquella persona potser era una relació de dependència. Era, jo dic el síndrome del professor d'autoescola. Resulta que quan tu t'estàs traient el carnet hi ha el professor d'autoescola que va al teu costat. Ets dependent d'ell? És dependent d'ell i vas tranquil perquè saps que si fas una frenada el professor t'ajudarà i vas tranquil per la vida. Però quan falta el professor? I llavors quan et donen el carnet el professor baixa del cotxe. Llavors hi ha gent que ha viscut 60 anys amb el professor d'autoescola al costat. I un bon dia aquest professor d'autoescola baixa i et queda... Jo portava el volant de la meva vida, però el tenia amb ell, que m'ajudava, que em supervisava, que em tutelava, que em recolzava. Ara hi ha un buit. I ara és que no sé, ara no sé conduir. O experimento una angoixa molt gran a la de portar sol el volant. O, i sobretot quan aquest professor d'autoescola podia ser molt protector, i per tant doncs, m'assegurava un benestar, o a l'inrevés, podria ser un professor d'autoescola molt autoritari, en què no em deixava ser jo mateix. És que cada situació al fons és diferent. Quan falta aquell professor, sí. Doncs jo haig d'aprendre una nova identitat en la meva persona als 60 anys, casats amb fills, per posar un exemple. Per posar un exemple, posar un cas. Queda bé aquesta metàfora, sí. Llavors, aquest procés requereix un abordatge diferent d'alguna persona que ha pogut perdre un fill en circumstàncies traumàtiques, no? Un assassinat, no? Per exemple, no? O quan s'ha perdut, ara estic portant, per exemple, un cas d'un noi que ha perdut un amic. Un noi que té una parella que és un altre noi. I l'amic que ha perdut doncs era heterosexual. Però hi havia una complicitat tan gran entre ells dos de prendre cervesa junts, d'explicar-se anècdotes, d'explicar-se la vida, que després d'un any aquest noi doncs, està en un estat depressiu. Com aprendre, com ensenyar, com reconduir la vida sense el meu amic, que era un amic... És molt complex, això. Un amic d'aquests en què no calia que ens diguessin res, quan no era ni tan sols la meva parella, sí. I teníem orientacions sexuals diferenciades. Clar, aquí és com gestionar les emocions, també, com portar tot això.
És difícil. És com gestionar la nova identitat sense aquella persona que deixa les emocions, formen part de l'abordatge, facilitem el drenatge emocional i facilitem que aquella persona pugui expressar, pugui explicar allò que no pot explicar ningú. Alfons, anem un moment al carrer perquè és molt interessant el que dius, però anem a sortir al carrer, aviam com la gent opina de com afrontar la pèrdua d'un familiar. A mi m'ha passat, he perdut el meu pare fa poc i realment és difícil, costa de superar, és el seu temps. Con mucha resignidad, pero claro, también con mucha amargura. Afrontándolo lo mejor que se pueda, apoyándote en la familia mucho y si no puedes, pues pidiendo ayuda. Es malo, se pasa un rato malo, pero bueno, ¿qué vamos a hacer? La vida es así y tenemos que seguir. Suposo que segons la situació i el tipus de pèrdua, doncs potser amb ajuda psicològica, de professional o bueno, amb l'ajut de la família. Doncs suposo que envoltat de la teva família, dels sers que més t'estimes i intentant doncs recordar-la al màxim possible i podent reviure tots els moments que has viscut amb aquesta persona, amb la gent que més t'estimes. Por muy preparado que esté y aunque lo vea, hay enfermedades que lo ves venir, pero siempre yo creo que no se acaba uno de estar acostumbrado, ni te pille de sorpresa ni estés preparado. Cada uno afronta de una forma y amb temps. Suposo que segons quina pèrdua sigui, fins i tot amb suport psicològic. Con mucha entereza, aunque cuesta mucho. Yo me quedé viuda el año pasado, para junio, y la verdad es que lo he pasado muy mal. Ahora ya me compré el perrito este y me está sacando de un poquito de la depresión. No te claparin els records, però vull dir, ho has d'entendre que és un fet natural i que d'alguna manera doncs, vull dir, tots ens ha de passar. Amb molta tranquil·litat i molta serenor. Amb resignació i anar passant el temps que tot ho cura. Jo no m'he trobat mai en aquest cas, és molt fàcil dir, no passa res, tot això s'arregla, però esclar, quan t'hi trobes... Quan t'hi trobes, parlem de quan t'hi trobes, el temps, però per què en parlem tan poc de la mort si sabem que tots ens hem de morir, Teresa? Jordi, evidentment que el tabú de la mort ha tornat a superar, doncs, evidentment, el del sexe, avui en dia, sí. Per exemple. No? Tots, el 100% de morim. Tothom acabem, acabem o segons com t'ho mirin, depèn de qui parlis, és una part més, la mort a la nostra vida. Evidentment, jo crec que tot el que ens fa por, no? Girem la cara no i volem això, no volem assumir-ho. És una manera de dir, això no m'agrada, m'espanta, mira, m'amago i no ho veig, no? Ojos que no veuen, corazón que no sienten, no? Tu, si digues, continua. No, volia dir-te això, amaguem la mort perquè és una cosa desconeguda per un... I ho ocultem, sincerament, o aparquem. O aparquem. Tu, Pilar, justament has treballat això, has treballat el tema del tabú de la mort, has format això. Què creus tu? Sí. Per què tots ens hem de morir i no en parlem, no ho assumim? Sí. Bé, jo penso que per la meva experiència també que he vist és que és com una frustració. O sigui, això és com una cosa que no acceptem que ens hem de morir, perquè és algo que no n'hem parlat ni de petits ni a l'escola, s'ha amagat. Però potser també és a nivell cultural. Clar. A nivell educacional, a nivell polític, clar. No? Sí. Es tapa. Jo encara tinc casos, algun cas d'algun nen que no se li ha permès anar a l'enterrament del seu avi. Clar. O sigui, se li ha amagat. Després de la segona part en parlarem això de la formació i la pedagogia, però breument m'agradaria també, Alfons, estem preparats per la pèrdua? Bueno, és el que diu la Teresa, simplement l'amaguem i la neguem. Jo per mi... El tabú ben bé no és la mort, el tabú és el dolor. O sigui, que ens hem de morir ja, potser directament ho neguem, o potser podem ser capaços de parlar de la mort, però el que no suportem de cap de les maneres és l'angoixa de morir-nos nosaltres o de que se'ns mori el familiar. O sigui, hi ha cultures, ja que s'han dit el tema de les cultures, que el dolor ho tenen més entrenat.
bé perquè les dificultats de la vida quotidiana són més dures, bé perquè els han ensenyat que el patiment també forma part de la vida. De la vida, clar. Però... O sigui, aquí ens hem d'entrenar, ens hem de preparar... Sí, nosaltres... I hem de tenir cultura de la mort i de la vida. Sí, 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 per exemple, una tonteria o no és una tonteria, vull dir... Una tonteria o no tonteria, ens l'expliques i anirem ja a una petita pausa. Sí, sí, sí. Per exemple, de vegades, al funerari tenim el servei no d'atenció al dol, Funerària Municipal de Terrassa, que funciona, podem dir, les 24 hores, quan es necessita, no? I de vegades, doncs, em truquen, doncs, que vaig a atendre una família, vaig allà on està la família, i potser hi ha una persona que està plorant, doncs, d'una manera, doncs, forta, o està plorant. I diuen que faci alguna cosa perquè aquesta persona està plorant. I jo dic, què vol que faci? Dic, que li doni alguna pastilla. Dic, que li molesta que plori? Perquè si no em molesta que plori, la pastilla és l'haurà de prendre vostè. Perquè dic, o sigui, la faig una mica de broma, no? No, però és una realitat que passa. Però dic, si en una funerària, perquè si li ha mort algú, no es pot plorar, on podem plorar, no? Després en parlem la segona part, si plorem, no plorem. M'han arribat a cridar per això, no, que està plorant, faci alguna cosa, jo dic. Però dic, li molesta que... Molesta que plori. A la segona part en parlarem, si cal plorar, no plorar, o aviam qui s'ha de prendre la pastilla. Ara farem una petita pausa, us passarem un vídeo de consells de l'Institut de Psicoteràpia Integrada Relacional, que amb la seva directora, amb l'Alba Pallàs. Després d'aquest vídeo tornem a estar amb tots vosaltres. Gràcies. Em dic Alba Pallàs, soc la directora de l'Institut IPIO de Barcelona i soc experta en dol, en acompanyar persones i famílies, i voldria aquí compartir alguna de les recomanacions que fem en aquests primers instants que anomenem l'estat de xoc, on la persona se sent molt confusa, amb sentiments de realitat, molt desbordada. Animem a la persona a acceptar totes aquestes reaccions com una part necessària i adaptativa del seu procés. Qualsevol pensament, sentiment, qualsevol reacció física és absolutament normal. El que és important en aquest primer període és que la persona amb dol no tingui la mirada massa posada en el futur. En aquesta mirada posada en el dia, el que pot ajudar és estructurar aquest dia amb activitats repartides, de manera que la persona té el permís per no seguir-les, però que això li ajuda a no haver d'improvisar sobre el moment. Anar de compres, cuinar, haver d'endreçar la casa, prendre cura de les persones que queden, dels fills o potser d'una persona gran, a vegades d'un animal de companyia. Tenir una llista de persones d'emergència, amistats, a qui la persona no el pot recórrer en algun moment que se senti desbordada, persones que puguin contindre, que siguin capaces d'escoltar, que tinguin aquesta capacitat de sintonitzar. És natural passar uns dies a casa d'un altre familiar, siguin els pares o un amic, a vegades aquests dies es converteixen en setmanes i a vegades en mesos. Això està bé, no? No hi ha una norma, és important que la persona pugui fer-ho quan és bo per ella i quan ho senti, i a vegades acompanyada d'un amic que el pugui ajudar, sobretot en aquests primers moments. Les possessions de la nostra persona estimada, no és veritat que sigui bo desprendre's de tot això ràpidament, al contrari, hi ha moltes persones que decideixen mantenir-ho durant anys, aquella habitació intacta, i no hi ha una norma. També hem vist que a vegades fer-ho precipitadament, després la persona s'arrepenteix perquè hi ha alguns objectes que hagués desitjat mantenir perquè eren molt significatius. Nosaltres recomanem molt que la persona dol no prengui decisions importants pel que fa referència a temes laborals, de canvi de feina o d'econòmics, de vendre's la casa, per exemple, on ha succeït l'accident, si ha sigut un accident, o inclús relacionals, com per exemple separar-se o casar-se o canviar de parella o tenir un altre fill. Tant recomanem esperar un any o dos. Finalment, recomanem moltíssim que la persona amb dol tingui una bona xarxa d'amistats i de gent amb qui pugui compartir el dolor, els records, la seva tristesa, les emocions difícils, perquè això farà que el dol sigui més saludable. Això té una excepció. És fonamental que no mostrin un excessiu dolor davant dels fills, siguin aquests menors, adults joves o adolescents. Perquè la infància, a l'haver vist els pares desbordats, això els va provocar uns sentiments de culpa, sentir-se com responsables de les emocions dels pares, o bé respostes de voler-los protegir, de portar-se bé, d'anar al rescat. És important donar eines als pares amb dol perquè puguin autorregular les seves emocions o puguin cercar aquesta ajuda emocional
àmbit que no sigui el familiar. Finalment, quan estàs amb dol, tothom et vol donar consells, tot l'entorn i sobretot aquests consells molt dedicats a pressionar-te, no? Perquè et posis molt bé, sense fer massa soroll i ràpid, no? I està bé escoltar aquests consells de gent ben intencionada com els meus, que estic avui aquí explicant, però el procés és individual per cada un i és important que la persona amb dol faci el que realment senti que li va bé amb ella en aquell precís moment. Aquestes, molt breument, molt resumidament, són les recomanacions que els professionals solen fer a les persones amb dol, sobretot en el primer període d'aquesta difícil experiència. Terrassa respira, es mou, camina i avança. Batega el ritme que marquen les persones que viuen i fan la ciutat. Has provat mai de seguir el seu pol? Una ciutat que batega amb el ritme àgil i sonor de la cultura popular. Un cor que segueix el ritme que marca l'actualitat política. Unes pulsacions que es disparen amb el ritme frenètic de la vida esportiva a la ciutat. I que reposen esmorteïdes gaudint d'un merescut descans. Per ressorgir amb més força, per tal de fer sentir la veu de tota una ciutat. Els informatius Canal Terrassa, seguim el pols de la teva ciutat. Nosaltres som la teva televisió. Ho veus, ho sents, ho vius. Canal Terrassa, a prop teu. Doncs tornem a estar aquí amb tots vosaltres després d'aquesta petita pausa. Avui estem parlant de la pèrdua, d'algun ser estimat, que ara no hi és, però que segur que el podem recordar. Aquí a Terrassa tenim l'Oncolliga i avui ens acompanya la Maria Teresa, que ets membre d'Oncolliga. M'agradaria que ens expliquessis primer què és Oncolliga. Doncs Oncolliga és una associació que està abocada en els malalts oncològics i en les seves famílies. Llavors Oncolliga funciona, té molts professionals, però també té molts, molts voluntaris. Jo formo part d'aquest grup de voluntaris. Llavors, no només té una secció de voluntariat, té diverses, té els voluntaris testimonials, i llavors jo, si en cas et puc parlar, doncs, dels voluntaris de pal·liatius, que és on jo estic. I ara sou nou, no, em sembla? Som nou. Som com funcioneu? Com treballeu? Anem a l'hospital i estem a la planta novena, a la part que hi ha els malalts, que ja estan els malalts pal·liatius. M'agrada més pal·liatiu que no terminar. Sí, és veritat, pal·liatiu és més maco. És, bueno, és més pal·lia, és més dolç, no? Més dolç, més tendre. Sí. I llavors doncs, estem distribuïts, cada un doncs, té un dia per anar-hi, i llavors doncs, bueno, també hem d'estar com molt agraïdes del suport que tenim doncs, de l'assistent social, de la planta, i de les infermeres, doncs, que ens diuen quines famílies o quin malalt en aquell dia doncs, necessita més ajuda. Clar, jo suposo que clar, la vostra feina és molt lloable perquè són moments molt difícils, no tan sols de la persona que està pal·liativa, sinó de l'entorn familiar. Segur, administrar sí, tot això sí, emocionalment sí. És difícil, oi, Maria Teresa? Sí, molt. Sí. Vull dir, a vegades vas allà i jo, de veritat, surto esgotada. Clar. No sé, diràs, però si no has fet gran cosa, evidentment no, perquè és acompanyar. Però clar, l'acompanyament si... a vegades cansa clar, quan és emocional. Per mi és això, la paraula és aquesta, és com esgotat, de... a vegades contenta, no? Perquè els veus doncs, que estan... que els hi has fet una estona de companyia clar. O que han pogut parlar. Trobo que és molt interessant que quan estan en els últims moments, pues, no en els últims moments, de, no, sí, sí. Sinó els últims clar. Dies de la vida i estem tot això. Estem sentint tota l'estona, estic escoltant la paraula companyia, estar acompanyats. El grup de dol va començar la idea aquí a Terrassa, en Funerària i a l'Alfons Quea el 2001. El 2004 es van començar aquests cursos. El 2004, juntament amb moltes persones que patien, que estaven allà, però gràcies a aquests cursos, a aquesta formació, doncs més de 1.000 persones han passat per aquest grup de dol. Avui ens acompanyen unes quantes persones d'aquest grup de dol. Vosaltres creieu que el més important és això, l'acompanyament, no? Que sí, que sentir-se acompanyat, sentir-se recolzat. Algú vol explicar una miqueta què creu que és això, que és el més important, l'acompanyament? Passem el micro cap allà, que parlarà també l'Isabel. L'Isabel és la gerent
de funerària d'aquí Terrassa. Tu creus com a gerent que el més important és això, l'acompanyament, no? Potser? Mira, una de les coses que nosaltres ens trobem quan arriben les famílies amb, aquesta situació que normalment és nova, que no saben què fer, el fet de que vinguin a la nostra funerària, sabeu que la funerària és un equipament municipal, vinguin a la funerària de Terrassa i estiguin escoltats, suportats, acompanyats, torno a fer servir la paraula que fèieu servir vosaltres, no? Acompanyats per tots els professionals que nosaltres tenim allà a les nostres instal·lacions, els ajuda com a mínim a descarregar tot un seguit d'emocions que tenen en aquell moment, descarregar-les, es deixen servir per nosaltres i nosaltres els hi acompanyem des del moment que entren per la nostra porta fins al moment que fan l'últim acomiadament al seu difunt i més enllà. I quan dic una mica més enllà en l'acompanyament, miro a l'Alfons, no? Que és el nostre especialista, el nostre gran professional, que en tot moment està allà doncs, per ajudar, per acompanyar, per donar suport a totes les persones que passen pel nostre servei. No? Per tant, és molt important que tothom estigui acompanyat i que s'hi sentin recolzats, doncs, en aquest cas, per la nostra funerària. No? Estaves dient, Isabel, del cervell, del bon cervell, perquè veu tenir un premi doncs, molt, molt important, reconegut a nivell de l'Estat espanyol, d'una revista que es diu Adiós. Adiós. Però és un premi, comentaves abans, és un premi de ciutat. La ciutat del bon servei. Exactament, és un premi que nosaltres vam presentar la nostra candidatura, és un premi a nivell de tota Espanya, és un premi en el que s'han presentat molts i molts cementiris d'arreu de tot l'Estat, i és un premi que vam presentar la nostra candidatura, per una banda, com a un cementiri que cuida el seu entorn i que cuida el seu medi ambient, això una candidatura, i una altra que és la que hem estat premiats com a segons dins de tot l'Estat, que és el millor cementiri, vull dir, el millor complex funerari. Llavors, és un premi que ens sentim molt orgullosos perquè no només ens està valorant i valora pues, elements paisatgístics que podem tenir en el cementiri o culturals, sinó valora la integració de tot un seguit de serveis funeraris, tanatori, crematori, molt transversal. Clar, no? Clar. I sobretot valora doncs, l'exercici, l'acompanyament que fan tots els nostres professionals, que en el seu sector són molt reconeguts i a més referents d'altres companys d'altres municipis i que tenen funeràries i que ens miren a nosaltres com, bueno, com a seu referent. Exactament, sí. I cal dir doncs, que és un servei municipal, encara que ho hem dit, que és important. És molt important dir que és un servei municipal. Hi ha pocs cementiris i complexes funeraris municipals com el nostre arreu del món i jo crec que i no dic d'Espanya, dic arreu del món. Del món. I això pues, té un valor i aquest valor doncs, ens els han donat en aquest premi les votacions que hem rebut dels propis ciutadans de Terrassa, que això és molt important. És el més important. És el més important. Per tant, és un premi que l'hem guanyat com a ciutat. Com a ciutat. No l'hem guanyat com a cementiri, evidentment que sí, però que l'hem guanyat com a ciutat. És de ciutat. La ciutat que acompanya totes aquestes persones. I seguim parlant, i ara anem a veure un petit vídeo de la Xusa Serra, que és una infermera reconeguda, que ens dona alguns petits consells. Com a societat, veiem que anem molt de pressa amb tot. Llavors, li demanem a la persona que està trista, que està profundament trista, que corri, que no plori, que amagui allò que potser no ens dona bon rotllo. I, de fet, la persona amb dol, difícilment, perquè és que moltíssimes persones es queixen del mateix, és que no se senten compreses. No poden parlar d'aquella persona, que és el que ells voldrien, és el que necessitarien. El temps de dolor és un temps en el qual el moment en què rebem la notícia és un moment d'impacte, un moment en què el no pot ser, costa molt d'entendre dintre de tu que allò ha passat i que ja no tornarà, que la vida, la seva vida ha canviat perquè ha mort, doncs que la meva també canviarà.
Hi ha un abans i un després de la seva vida i de la seva mort. I no és fins després de molt de temps que la persona comença a tenir pues, ganes pues, d'anar al cinema, d'arreglar-se, de, bueno, doncs de tornar a compartir la seva vida amb els altres, no? Quan algú està amb dol, l'únic que necessita de nosaltres és que l'escoltem i sapiguem què és el que necessita en cada moment. Preguntar-li, vols que anem a tal lloc? En comptes de, mira, he pensat que podríem anar al cinema. No. Vols que anem al cinema? Vols que anem a prendre una Coca-Cola? Vols que anem a anar a fer un passeig? Quan jo sé fer servir la paraula vols, és quan de veritat jo acompanyo en aquella persona. Bons consells de la infermera Xusa Serra. Continuem i queda clar que vols una paraula molt senzilla, però que ens pot ajudar a pair moltes coses. Una paraula que també sentim moltes vegades, el temps. Que el temps ho cura tot. Fons, ho cura tot? El temps ho cura tot quan el dol és normalitzat, quan el dol és complicat, el temps no ho cura. O sigui, hi ha dols que no es curen mai. Jo dic que el dol és un camí que hem de fer des de que comença la pèrdua fins que ens convertim en unes persones diferents sense allò que hem perdut. Aquest camí és un recorregut. Jo que he recorregut el puc fer molt a poc, el puc fer a pas normal, puc fer una mica de pressa, o em puc estancar i no caminar. És quan el dol és patològic. O sigui, llavors, per molt de temps que passi, si jo m'he aturat, no curarà el temps, o sigui, el temps no em farà avançar. Si vaig a pas lent, necessitaré més temps. Però arribaré. Però si m'aturo, m'encallo en algun dels aspectes del dol, en la ràbia, en la negació, en la depressió, o sigui, no vaig avançant, però és important que no ens marquem un temps en l'ajut. Hem d'anar fluint, però vull dir, hi ha... Cadascú el seu ritme, no, al fons? Cadascú el seu ritme, i hi ha persones que amb dues o tres sessions que venen a consultar, doncs ja els està bé, i doncs evolucionen. Hi ha persones que potser porten un parell d'anys en el servei. L'important és el moviment, ajudem a moure. Per moure'm, jo necessito una certa garantia de futur. Necessito saber quina és l'alternativa que m'ofereix la vida. Perquè pot ser aquella persona, sense aquella persona no m'interessen les alternatives. Clar. Que la vida em presenta. Cadascú té el dret a decidir, també, no? Cadascú té el dret a decidir i, per tant, i per tant ja decideix si vol rebre ajut o no. Algunes vegades ens venen familiars o amics o coneguts dient fulano de tal està molt malament, seria convenient que vingués. Uh-huh. Jo dic, doncs, informeu-li que hi ha aquest servei i que ens truqui. Ha de trucar ell? Sí que ha de trucar ell. Clar. Ella ha donat el primer pas, queda clar això. També m'agradaria la Teresa, què en penses de tot plegat? Sí, jo això del temps, el temps, a mi em costa una mica centrar-me en el tema del temps, perquè jo més que el temps és el que pugui fer aquella persona durant aquell interval de temps que duri el seu procés de dol. Les activitats que pugui fer, les seves capacitats, no?, que pugui desenvolupar per acabar sent, evidentment, una altra persona que no era la mateixa d'abans. I en quant jo a aquest tòpic d'un dol patològic i tal, jo més que un dol patològic, ho catalogaria més, té un matís com més suau de complicat, no? Més complexa, potser. Sí, un dol més complicat, no? Que no sí. Tan patològic, sí. No? Perquè ja el tabú de l'amor ja ens fa, no?, apartar-lo una mica. Si a sobre li posem aquest matís, ho compliquem, crec que encara més, aquest procés. Llavors, el tema del temps per mi no seria tan important, i sí que m'agradaria dir, per exemple, en les nostres consultes, mai posem un límit de visites. No és hi ha un calendari. No. Un calendari potser sí que em sent d'ajustar pel tema d'agenda, sí. Perquè si no donarien a l'abast. Però sempre decideix la continuació d'aquest suport la persona. I sempre a l'acabar la visita preguntem,
vols continuar venint, queden per la propera visita i és la que decideix si continuem o no continuem, segons clar, si ha vist que ha elaborat el procés de dol o no. És el que estan dient amb el fons, que la persona decideix cap on vol anar, si necessita professional o no. Sí. A nivell terapèutic, Pilar, quin és el procés aquest? Hi ha temps, no hi ha temps? Perdem el temps o és necessari temps? És necessari que dur el seu temps, que dur el seu ritme, i comparteixo absolutament que no hi ha un temps establert, i fins i tot amb el funcionament del dol, o sigui, parlar del tabú de la mort, del dol, moltes vegades espanta i les persones no volen afrontar o treballar-ho directament. Per això la meva vessant terapèutica és afrontar altres coses, afrontar restriccions, afrontar doncs, tensions que puguin haver-hi, i per aquí va sorgint, i per aquí anem treballant poc el dol. I ho treballem indirectament, i no estem parlant de la pèrdua, perquè no m'interessa tant enfocar què és el que et falta, sinó què és el que tenim, cap a on anem, no? Quines són aquestes possibilitats que et presenta la vida, i la il·lusió, on està la il·lusió? On tens il·lusió tu per la vida? Què és el que vols fer? I agafar-se la il·lusió, no? I aquí treballar, i aquí això, fer-ho créixer, fer-ho desenvolupar, i no parlar tant de què et falta. Ja ho sap la persona, i si vol parlar, ja ho explica. Donar-li l'espai, permetre-li, però no estar entrant-hi, perquè aquella pena ja la porta. Llavors és dir, a veure, què et faria gràcia, què t'agradaria fer, què és el que no has fet? Què vols, el que deia la Xus una miqueta, què és el que vols? Estem parlant de la persona que està afectada per aquesta pèrdua, però després els altres com poden ajudar aquesta persona? Tant pot ser familiars, amics. Pilar, com podem ajudar, com podem recolzar? Escoltant, jo proposo permetre sempre que la persona parli. I clar, això és una funció a vegades que cansa els familiars que estan al costat, perquè no entenen que encara dura i encara tornes a parlar i encara estàs en el mateix punt. Per això en els professionals, per això en els grups de dol, per això perquè aquests doncs, faciliten aquesta tasca. Perquè els familiars, doncs, el primer moment, més o menys, doncs, ho accepten, però al cap d'un temps ja en tenen prou. I els amics igual, i s'escapen. S'escapen per aquí. Alfons, escoltar, eh? Jo, escoltar per si sol ho pot fer moltíssima gent, però el dol i el dolor requereix un diagnòstic. Jo és el que dic, la radiografia del dolor. Què és el que jo he perdut quan he perdut aquella persona? Perquè segons la pèrdua que representi per mi aquella persona, requerirà un enfoc o un altre, encara que tothom, totes les parelles poden perdre la parella, però aquella parella doncs, tenia una significació concreta per a aquella persona que fins que no, posem un altre cas no, recent, una viuda perd el seu marit després d'una llarga malaltia. I estem treballant doncs, el seu nou estat de viuda, no? Però què passava? Que el marit era el fundador i el propietari i tota la família d'una fàbrica. La fàbrica, un tèxtil, on havien crescut els seus fills. O sigui, vivien més a la fàbrica que a casa. Què passa? Que al morir el marit, la fàbrica s'ha de tancar. Llavors, no vam aconseguir fer completar el dol, fins que no vam fer un comiat també de la fàbrica. Ostres. La fàbrica que estava en venda. I perquè tal. És emocional també, no?, el tema de la fàbrica, era, tota la vida. Perquè era allà on havíem viscut sempre, on hem tingut totes les vivències i emocions. Llavors, què he perdut jo quan he perdut el meu marit? He perdut tot un món, tot un món laboral, tot un món vocacional, totes unes vivències. Per tant, l'important és la radiografia del dolor, què és el que he perdut, com he perdut, o sigui, on estem, no? On estem. On estem. Perquè després, quan sabem on estem, ja podem començar a treballar quan millor. Quan sabem, quan jo sé que he perdut, que em fa mal, per què ploro quan ploro? Per què ploro quan ploro? Aquesta és la pregunta, no? Perquè un escoltar és molt important, el drenatge emocional és molt important, però el dolor per si sol genera confusió. I moltes vegades jo estic plorant sense saber realment per què ploro.
Hem de saber per què ploro, fer aquesta radiografia. I després tu, Teresa, com ho veus? El plor... Jo volia fer matís, perquè és, té tota la raó. No només perdem l'estructura física, clar, els inputs físics, i que ens entren també a través dels sentits, no? I de l'intercanvi, no? De qualsevol emoció i sensibilitat que tu has compartit amb aquella persona, no? Perds tot aquest món, no només tot món físic, tot el món que tot el tu has compartit, no? tot el que te feia vibrar amb aquella persona. I estic molt d'acord amb la identitat d'aquella persona. Tota la identitat. I respecte a el que deia o no, de què vol aquella persona. Aquella persona vol sentir-se que tu l'estàs entenent. Entens el problema que ella té. Per això requereix molta, molta atenció, sobretot. Atenció. No te pots despistar ni un sol segon. I, evidentment, moltíssima empatia. Pilar, volies comentar alguna cosa? Sí, simplement una mica reprenent lo dels familiars. Què poden fer els familiars? Els familiars volen aconsellar, perquè el que volen és que aquell dolor d'aquella persona doncs no els hi arribi, i els hi arriba perquè l'estimen. Llavors, aquests familiars no són terapeutes, i moltes vegades doncs fan aquestes frases que es repeteixen una vegada i que fan molt mal. Sí, sí, en aquest moment fa molt mal que diguis que d'aquí un temps ja estaràs més bé. Això no serveix. És el que dèiem, el temps no serveix. I per tant, el que sí que recomanaria és que el familiar, si es veu en cor, no ha de fer de terapeuta, però s'hi pot escoltar, s'hi pot pensar, que no cal que aconselli, només que escolti. Escoltar. Perquè aconsellar i dir, no, mira el que has de fer i has de treure les coses, això ens falta ho he molta, sentit una molta vegada. Molta informació i molta pedagogia. Jo crec que hem de treballar-ho, això, no, Teresa? I el tema de fer pedagogia, i tu en fas? Evidentment. Formació. Jo penso que els joves són el nostre futur. Els i nens, ells els estan... joves... Sí, sí, sí. Els infants, els joves, són el nostre futur. I com els i hem estan... de parlar, els nens, de l'amor? Amb total naturalitat i normalitat, donar-li el rigor de la normalitat a l'amor, per suposat que sigui pues, com parles de qualsevol altre tema, com parles d'una pel·lícula o del teatre que has anat a veure. És part de la vida, per tant... Forma part de la vida, al fons, n'hem de parlar amb aquesta naturalitat. Però per què no se'n parla, doncs? Falta molta feina, hi ha molta feina a fer. Jo continuo dient que el tabú és el dolor. Vull dir, o sigui, aquests familiars que donen aquests consells en realitat estan tapant l'expressió del dolor perquè el teu dolor m'esquitxa. Sí. I com que jo sé que el teu dolor m'esquitxa i no et vull fer patir i tampoc tu em vols fer patir a mi, fem aquest pacte de silenci on precisament tots dos estem pensant el mateix, estem vivint el mateix i estem reprimint el mateix, no? Sí, sí, sí. I per això doncs, moltes vegades atenem a les famílies, o sigui, no només individualment, sinó grupal. I algunes famílies ens ho diuen, només plorem quan venim aquí, només plorem perquè a casa no ens ho podem permetre, plorem sols, però aquí ens podem permetre plorar junts, no? Alfons, el que és important també, i estarem d'acord, és distreure's, sortir, intentar anar a fer un cafè, si pot ser, depèn, anar a fer depèn. Una passejada, o sigui, o no. El dolor vol ser distret, però com un parèntesis. O sigui, evidentment, si ens pateix... Ara que dius això, anem a fer un parèntesis, perquè no tenim una proposta, després tornem. Tenim una proposta, aviam què ens proposa la nit dels savis aquesta setmana. Doncs sí, el diumenge 1 de novembre a les 6 de la tarda, el Club Argentí interpreta Don Carlos Calostro. És un pallasso retirat que fuig de la clínica geriàtrica amb l'idea de trepitjar novament els escenaris d'arreu del món. És una emotiva i tendra actuació d'un vell clon que vol demostrar el valor de les persones grans i tot el potencial que pot oferir i ensenyar en un món pensat només per als joves. Aquesta experiència es portarà, com dèiem, el 1 de novembre a les 6 de la tarda al Centre Cultural, però aquest senyor estarà en tres sessions a diferents residències d'aquí a Terrassa. No us ho perdeu perquè és una experiència molt maca de viure si us voleu distreure, i sempre en aquest programa fomentarem el tema de l'envelliment actiu. Continuem, estem a punt d'acabar, però és important, doncs, de vosaltres, com ho porteu, això de la mort, el dol, perquè vosaltres esteu avesats, com aquell qui diu, quasi bé dit, a nivell personal, cada dia allà, al peu del canó. Breument, cadascú, Jo porto molt malament. Portes molt malament. Necessites ajuda psicològica? Jo he estat fa un any a punt de morir, i encara no m'he refet del tema, perquè ha estat un problema de cor,
i m'està canviant el concepte del món, l'estructura, moltes coses trontollen, no? Afortunadament, jo tinc un suport i una xarxa de suport immensa, molts amics amb els que puc parlar tant a nivell professional com a nivell humà, i sí que molesta, aquests amics m'ajuden i molesta molt tota la gent que no respecta el meu ritme d'adaptació a la nova vida i a la malaltia, no? O sigui, hi ha gent, normalment, quan treballo i el treball m'ajuda, perquè el treball és terapèutic, allò que parlàvem de les distraccions, però hi ha moments personals que tinc en què més aviat tinc un to depressiu. I aquest to depressiu els altres no ho toleren. O sigui, poden veure... S'ha de ser més tolerant amb cada persona, no? Sí, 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 sí. I llavors, jo com que defenso l'expressió lliure de sentiments, em puc permetre, doncs, estar de mal humor allà on és possible, no? I reivindico que les persones ens puguem estar de mal humor, no? Clar que sí. Teresa, tu com ho portes tot això? Doncs jo des de que vaig aprendre, o estic aprenent contínuament a ajudar a morir, m'agrada ajudar a morir la gent, doncs em sento molt més persona. Evidentment, algun dia estic més cansada físicament i me'n vaig al gimnàs. I tu, Pilar? Pues, jo, hi ha moltes morts que les porto molt bé, fins al final, acompanyant amb molta serenitat, però hi ha algunes altres morts que no porto tan bé, o sigui que també no sóc immune. Tots tenim emocions, tots tenim emocions. Sí. Ja per acabar, si volem els vostres serveis, on hem d'anar? Si la gent necessita, en el cas de la funerària? En el cas de la ciutat de Terrassa, atenent tota persona que necessiti atenció al dol, encara que la mort no s'hagi produït a la ciutat de Terrassa, estem atenent moltes persones tant siguin de dintre com de fora, al fons. Immigrades, només la condició és que siguin ciutadans de Terrassa. Doncs ja està, mentre siguin ciutadans i han de trucar directament a la funerària. Molt bé. La setmana que ve, avui hem parlat del dol, de la pèrdua, la setmana que ve totalment diferent, perquè parlarem de per què passa més ràpid el temps quan envellim. Això sempre ho diem. El temps cada vegada passa més ràpid, però la setmana que ve en parlarem. Si voleu vindre a públic, 93 788 33 33 i com sabeu, tots els divendres a les 9 aquí, a la nit dels avis. Ens veiem la setmana que ve. Gràcies. Mai ningú es mort mentre hi hagi algú que el recordi.